Els tallers de tres presons catalanes estan fabricant 32.000 uniformes pels hospitals. És roba destinada als professionals de la sanitat ja jubilats, acabats de llicenciar o estudiants d'últim any que s'estan incorporant al sistema sanitari per combatre el Covid-19. Bates, camises, jaquetes i pantalons. Els presos de Quatre Camins, Brians i Ponent, que participen als tallers, en faran entregues cada setmana per encàrrec de l'Institut Català de la Salut. Així aportem també des de les presons el nostre gra de sorra i de solidaritat al país, en un moment en què tota aportació és necessària. Des de 2008, les presons catalanes ja fabriquen 430.000 unitats de peces de roba pels hospitals, però aquest és un encàrrec especial per vestir els nous sanitaris. També estem fent una actuació de formació al Centre Penitenciari de Dones de Barcelona per reconvertir l'actual aula de confecció en un altre taller que permeti també ser més àgils en les entregues a l'ICS. A més, des de la setmana passada, 20 interns del Centre de Joves de Quatre Camins entreguen 3.000 mascaretes cada dia.